Porqueres també ha commemorat el Dia de la Dona i com des de fa uns anys ho ha fet inaugurant una exposició de fotografies amb dones de Porqueres com a protagonistes. Aquesta vegada les fotografies són de dones que han passat per l'Ajuntament com a regidores des de l'inici de la democràcia. Va ser en la tercera legislatura de la democràcia l'any 1987, quan van entrar les primeres dones al consistori, Carmina Planells i Mariona Nadal. Des de llavors fins a l'actualitat, 23 dones han dedicat el seu temps a treballar pel municipi des de dins l'Ajuntament, ja sigui com a regidores de govern o a l'oposició. Elles són les protagonistes d'aquesta mostra que es pot veure a l'exterior de la Biblioteca Carles Fontserè. Aquest és un any d'eleccions i se'ns va acudir de dir, home, ja que era any d'eleccions, doncs podríem fer les dones doncs, regidores. I varen dir, bueno, si aconseguim que siguin totes, doncs seria un bon projecte. I sí, sí, són des de l'inici de la democràcia fins avui, doncs hi ha hagut 23 dones regidores, 23 dones polítiques, i aquí n'hi ha 21, dues falten, no? Perquè no són entre nosaltres, però hem aconseguit que totes diguessin que sí i totes siguin presents en el projecte i en l'exposició. Bueno, estem molt contents perquè aquí es vol fer un homenatge doncs, a les dones. Nosaltres diguem que no ens sentim polítiques, sinó que som, però sí que el títol de l'exposició és Dones polítiques, dones al servei del poble. Són dones que han donat el seu temps i el seu coneixement doncs, a treballar pel poble. Aquesta és la 11a exposició de fotografies que elabora el consistori de la mà de la fotògrafa Irene Serrat. La idea va sorgir quan la pròpia Irene era regidora de l'Ajuntament i amb la d'aquest any ja són 11 exposicions les que s'han dut a terme, retratant a prop de 150 dones del municipi de diferents àmbits i edats. Amb l'exposició de Dones polítiques es tancarà el cicle i serà l'última mostra de la col·lecció. La inauguració va coincidir amb la celebració del Dia de la Dona, en la que també es va llegir un manifest reivindicant la igualtat entre dones i homes. Així mateix, també es va aprofitar per explicar el Pla d'Igualtat i Gènere que el Consell Comarcal va aprovar el mes de desembre de l'any passat i el que l'Ajuntament de Porqueres s'hi va adherir aquesta mateixa setmana. La regidora de Serveis Socials de l'Ajuntament de Porqueres, Anna Lara, recorda que aquest pla té 4 àmbits principals per poder abastir el màxim de situacions i àmbits possibles. Té 4 objectius principals. El primer es parla de la lluita contra la violència de gènere, doncs amb més atenció a les dones, amb atenció també als homes agressors, incidir amb la formació, amb la prevenció, amb la gent jove, en els espais d'oci, més atenció a les dones que estan fora de la xarxa pública, diguéssim, no? Que es viuen més aïllades o que no tenen tants recursos. A nivell laboral, pues, aquesta llei el que farà és buscar més diversitat amb els graus formatius per a les dones, profunditza també en el tema del treball amb la dona i, per últim, l'últim objectiu és que també les institucions públiques, tant Ajuntament com Consell Comarcal, pues, portem les polítiques d'igualtat doncs, havent-hi, per exemple, o que participin més les dones a nivell polític. Una part important d'aquesta llei és la formació dels treballadors i les treballadores tant del Consell Comarcal com dels ajuntaments de la comarca amb les polítiques d'igualtat i gènere. L'acte de commemoració del Dia de la Dona es va cloure amb una penjada de cartells. Les protagonistes de les fotografies van penjar les seves pròpies imatges, que segueixen una estètica de cartell electoral.